caso la mare, encara no havien tret a passejar el tio Vicent. No a treure a passejar, no? Diu, ala! Ai, baixa per l'amor de Déu un poquet això, ahí davant. Com hi ha el fill sense els pares i el pare sense el fill, i xiques al cinema i amb les cames ofertes i una mantra a les cuixes, i el rosari en família, i el peu que es mata caent des d'un andami, i l'home que fa el pa, i aquí porta un metre per saber el tamany. Allà és caient el taüt, com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cap d'any, i els forats de les piques, i a l'ascensor amb un llum brut groguent esperant, mentre està la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala i la filla té por i el marit està fent-ho amb la dona del metge i els terribles tramvies amb l'enrenou dels ferros i el metge que es dedica a trencar els anous mentre està la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes i amb un cop de mamella i el fill de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i plora i encén un ciri i posa el ciri a l'ampolla de vi i contempla la Loren i llavors la Suïssa crida pel passadís i el cossi la segueix tramdant el canelobre i la xica caseta més aviat que mai un fred com una mà li puja per les cuixes hi ha un instant que pensa que té el cul ai més petit s'han mort tots dos intoxicats l'altre dia i la dona i la filla no tenen ganes de menjar més i ploren com les rates i el cosí la Suïssa que ploren brutalment i el canelobre encès i el cobertor encès les cortines enceses i tot el pis encès les cortines enceses i tot el pis encès i els nobles cavallers i enterrats en els claustres mentre està la portera pixa pels escalons i el marit no pot més i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta i se'l fica entre cames i tot es pega foc i la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions obscenes dels comuns i el crani rebotant per tots els escalons. Anem a fer-ne una a mitges, així el trio del A mitges Calavera. ni a la dona. Sí, a mitges, no? Val, tira. Bueno, si hem agarrat el tio Vicent del Morro, quasi que no la mollem. I seguim. Una barreja de com entenen això de les albaes allà per l'Alcalatén i per els ports i per la zona, per les comarques castelloneres d'interior i com ho entenem, bueno, no a la Ribera, i al costat, en l'Horta. Anem allà. Tira-li, Martí. I jo tinc un amor petit
meua només. Jo tinc un amor petita, meua i ben meua només. Congelar nodreix que ella em nodreix igualment. Congelar nodreix que ella em nodreix igualment. Jo tinc un amor petita que trau els peus dels bolquers. Jo tinc un amor petita que trau els peus dels bolquers. Només tinc la meua mort i no necessita res. Només tinc la meua mort i no necessita més. Jo tinc un amor petita i és d'allò més el més meu. Jo tinc un amor petita i és d'allò meu el més meu. Molt més que la meua vida, a mi va i a mi se'n ve. Molt més que la meua vida, a mi va i a mi se'n ve. I és la meua, mai és l'ama, ai del corral i del carrer, ai del corral i del carrer. De la llimera i la parra, de la llimera i la parra, i de la flor del taronger. La memòria és feroç, sobretot si és memòria de víctima. Sueca, 24 de novembre de 2013. Estimat Guillem, avui estem a Sueca per recordar-te, homenatjar-te i denunciar un cop més que continuem sense trobar allò que busquem des d'aquell trist 11 d'abril de 1993, la justícia. Ja són 20 anys d'impunitat, 20 anys de mentides, 20 anys de dolor, ràbia continguda i lluita, però, sobretot, són 20 anys sense tu, Guillem, perquè uns assassins sense nom decidiren acabar amb la teua jove vida, decidiren que uns gossos botxins i neonazis t'executaren. Lamentablement, 20 anys després, encara hi ha qui embruta el teu nom, qui justifica el teu assassinat. Són els mateixos de sempre, s'amaguen rere les sigles que s'amaguen, tant se val si es fan dir GAP, Espanya 2000 o Partido Popular. A la pràctica, són els mateixos feixistes de sempre. Són els que encara embruten les parets del teu poble, els que intenten intimidar-nos amb la seva violència, els que es fotografien amb les seues banderes franquistes i amb el braç en alt al més pur estil nazi. Però ja no ens enganyen amb allò del vandalisme. No ens creiem que el que fan els seus cadells siguen simples xiquillades, com argumenten alguns. Cada cop és més gent la que se n'adona que les coses no han canviat tant des de l'anomenada transició cap a sí. Transició que no va ser ni pacífica ni molt menys exemplar, com alguns ens volen fer creure. Dia a dia es fa més patent que els hereus del franquisme mai no han desaparegut, que encara conserven molt de poder, massa poder. Ells, encara que disfressats de demòcrates, de suposats valencianistes o inclús d'ONG, són els mateixos de sempre. I, per descomptant, continuen servint als interessos dels de sempre, defensant els privilegis dels rics. Perquè no oblidem que el feixisme és la fase histèrica del capitalisme i, com bé deia Bertolt Brecht, de què serveix condemnar el feixisme si no es diu res contra el capitalisme que l'origina? Els que no som els mateixos de sempre som nosaltres, Guillem. En aquests 20 anys hem crescut, hem madurat, hem perdut la por. Ara en som molts més els que lluitem contra aquest capitalisme generador de feixistes i desigualtats.
Ara estem presents arreu dels països catalans, escampats per multitud d'ateneus i casals populars, participant en centenars d'assemblees, lluitant contra la privatització de serveis públics, contra els desnonaments, lluitant als nostres centres de treball mitjançant l'acció sindical, lluitant a les aules per construir un nou model educatiu, lluitant al carrer per a construir un futur millor i exigir un present de dignitat. I des d'ací, Guillem, volem dir-te que una part de l'energia necessària per a seguir resistint i continuar amb la lluita prové directament de la força del teu exemple, perquè gràcies al compromís de persones com tu, a dia d'avui encara no està tot perdut. La gran majoria de nosaltres no et vam conèixer en persona, la qual cosa no implica que no hagis estat present als nostres pensaments. Molta és la gent, i més d'una de les generacions, que hem crescut recordant-te, com un més, com algú que ha sigut company de tots nosaltres. També hem recordat el teu tràgic final, però sobretot el teu exemple de lluita i dignitat. I precisament això és el que temen els feixistes i els poderosos. Per això sempre han volgut soterrar la teua història, amagar-la i buidar-la de tota possible connotació política. Perquè el teu record ha aconseguit unir-nos i mentre eixa flama continue viva ens donarà les forces suficients per a seguir lluitant fins a aconseguir la llibertat del nostre poble i la fi de tot tipus d'explotació de les persones. Per últim, també dir-te que nosaltres mai no oblidarem la teva família, la Carme, la Betlem, la Carmina i el Guillem. Ells continuen lluitant com sempre amb dignitat, per la veritat i la justícia. Ja saps que no han estat ni estaran mai sols, perquè nosaltres sempre estarem al seu costat, perquè sense ells el somni no és possible. Salut, Guillem, i fins demà. Guillem Agulló, la lluita continua. El millor homenatge, la victòria. Criden per veure si ens faran callar. Anem a escoltar ara una cançó que li va dedicar la Betlem Agulló al seu germà. Nasqués i cresqués al poble de Burjassot, entre escapades al Vitó, al casal i a fer esport. Vares tindre ben present la lluita pel teu país, quina era la teua gent i quins eren els teus amics. Molts anys de dols i penúries, 20 anys de lluita constant, la nostra veu és la teua i units per sempre endavant. I ara eres fill, eres net, eres fill, eres net, eres pare, eres iaio, eres el que som nosaltres i nosaltres el que no has pogut ser. I ara eres fill, eres net, eres fill, eres net, eres pare, eres iaio, eres el que som nosaltres i nosaltres el que no has pogut ser. A la calma de la nit encara tanquem els ulls i et recordem somrient entre joia i joventut. Som un poble, el teu poble, una veu, la teua veu. Ara tots junts fem la lluita, la teua, la nostra, la d'ell. Mirem al cel i veiem l'estel més fort i brillant, l'estel que ens plena de llum, l'estel que ens manté constants. I ara eres fill, eres net, eres fill, eres net, eres pare, eres iaio,
pogut ser. I ara eres fill, eres net, eres fill, eres net, eres pare, eres iaio, eres el que som nosaltres i nosaltres el que no has pogut ser. No has pogut ser. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens, i tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Bon dia des de la ciutat de Mèxic. A molts quilòmetres de casa ens obrim pas, volem enviar una forta abraçada i una salutació a totes i tots els que avui us reuniu a Sueca per recordar i homenatjar al Guillem. Com van assassinant el Guillem, just començàvem a estudiar a la línia en valencià de l'Institut Benlliure de València. Just obrim pas començava la seva trajectòria. Va ser un col molt dur, va ser un col que ens ha acompanyat durant aquests 20 anys. Així hem fet a cada concert un record, així t'hem recordat a cada concert, Guillem, així t'hem recordat a la cançó més important del grup, a No tingues por, sempre t'hem portat al cor. Jo crec que ara, en perspectiva, després de tant de temps, girant la mirada enrere, podem dir que allò va ser un assassinat polític, allò va ser un missatge clar de por a tota una generació de joves que començàvem a créixer en llibertat, que començàvem a lluitar per la nostra llibertat, que començàvem a viure la nostra llengua en total normalitat. Va ser un missatge de por, però avui et podem dir, Guillem, que no van aconseguir res, que durant aquests 20 anys cada vegada som més, que ara som més forts que mai
que ara som més gent lluitant per la llibertat del nostre poble, per la nostra llengua, i que per tu i que per tots guanyarem la llibertat. La victòria és nostra. Visca la terra! La veritat no sempre coincideix amb la justícia, t'ho advertisc. Bon dia a totes i a tots. És un acte molt emotiu. Tenim unes sensacions difícils d'explicar. Estem segurs que ens estimeu molt i nosaltres també ens estimem. Enguany fa 20 anys de la mort de Guillem i ha sigut un any carregat d'actes i records. El primer que es va fer va ser a Burjassot, que recordeu que va ser un acte important també. Després vam estar en Vic, en Sallent, en Pedreguer, vam estar en el Octubre, vam estar també en Arbúcies. En aquests pobles, uns ficaron una placa, altres ens van fer signar a l'Ajuntament del Llibre d'Honor. Però el de Sueca per a nosaltres té un especial significat. I és que nosaltres vam créixer al costat del llibre de nosaltres els valencians, i és quan vam comprendre que havien deixat de ser orfes i que els valencians tenien ja un camí a seguir que ens el va marcar Fuster. I el nostre fill s'educa també en aquesta cultura de la lluita i de la identitat nacional del nostre poble. I com que s'ha dit tant i s'ha parlat tant de Guillem i de les injustícies de la Guerra Civil i dels republicans afusillats, nosaltres, quan diguem que reivindiquem la llibertat, i alguns dient, però sí, la llibertat ja la tens, s'ha mort Franco, s'ha acabat el franquisme, ja tens la llibertat. Doncs no, la llibertat n'hi ha que guanyar-la. I com que no l'han guanyat del tot, doncs continuarem lluitant. Res més, moltes gràcies. Endavant! Cal insistir, perquè en la insistència trobarem la victòria.
Primero el más. Silenci un moment, per favor, encara no s'ha acabat. Tothom té el cant dels maulets i el millor també un detall i un bon homenatge
per a cloure l'acte seria que tothom cantara el cant dels maulets quan acaben les dolçaines, per estrofes. Vos vull sentir a tots, però cantar ben fort. Gràcies. Rameu de Murta, places i carrers, abastiu de piulets, xavals i xiquets. Aclariu la gola amb vi moscatell, que no hi ha qui pare el cant dels maulets. Pilareta, que et pegue un saxó, els peixos en l'aigua i els amors al cot. I si no l'empara el nostre senyor, tallarem la cua, pam, pam, a Felip de Borbó. Cabró! Si l'oratge es gira en mans del maulet, vindran altres dies que bufe bon vent. Quan més mintes lliguen, més perill tindran. Passeu-me la bota i seguiu tocant. Sol, no tingues por, cap agressió sense responsabilitat.